Carles II l'embruixat ha mort sense descendència. Les seves vastes possessions tenen dos pretendents, Felip d'Anjou, net del rei de França, la potència hegemònica del moment, i Carles d'Habsburg, fill de l'emperador romano-germànic, el contrapès dels Borbons. És la guerra, els Borbons a una banda, a l'altra els Habsburgs amb els seus aliats, i al mig la corona d'Aragó, partidària de Carles d'Àustria, es converteix en l'escenari principal del conflicte a la península Ibèrica. «1714. La guerra a comarques». On tot va començar. La guerra és imminent a Catalunya. Avui s'ha signat un acord que compromet els catalans a ajudar Anglaterra per lluitar contra el rei d'Espanya. Segurament, l'any 1705 els titulars d'un informatiu a Catalunya haurien estat més o menys com aquest. Però l'informatiu que no es va fer llavors el farem ara i per començar-lo anirem al punt de partida, a Osona. Som als primers anys del segle XVIII, a la Plana de Vic. Aquí el sentiment antiborbònic ja ve de lluny. La guerra de successió ha començat a Europa i a Osona es conspira perquè Catalunya es posicioni en el bàndol austriacista. I finalment, és així, gràcies a un acord que s'assigna a l'ermita de Sant Sebastià. I allà hi tenim en Janot Cava. Ell ens conduirà pels escenaris de la guerra. Serà el nostre corresponsal en aquest particular viatge al passat. Janot, ets al lloc on s'assigna el pacte, oi? Doncs sí, a pocs metres d'aquí, des d'on podem veure la Plana de Vic, s'arriba a un acord històric el 17 de maig de 1705. 8 de les persones més poderoses de la comarca signen un document. Però no es tracta d'una simple declaració d'intencions. És un pacte segons el qual Catalunya es compromet a ajudar Anglaterra en la seva guerra contra Felip V. Just al costat de l'ermita de Sant Sebastià, que depèn de la parròquia de Santa Eulàlia de Riuprimer, hi podem veure representats aquells personatges que van signar l'acord que s'ha conegut com el Pacte dels Vigatans. El document va nomenar 2 delegats que pactarien amb Anglaterra l'entrada oficial de Catalunya a la Guerra de Successió. El document original no hi és, això és una reproducció del que diu les memòries d'en Castellví, on van signar els Puig de Perafita, per exemple, els Cortada i el Regàs de Manlleu, el Morgades i el Bac de Roda, i un vigatà, aquest sí que era de Vic, els altres no eren de Vic, eren de la comarca, que és en Martí. Tots aquests van signar conforme es comprometien a aixecar un exèrcit i aquest territori es va convertir en un territori revoltat partidari de l'arxiduc Carles d'Àustria. Fins a quin punt aquests homes representaven el sentir ciutadà? És a dir, eren homes poderosos, benestants, i tot i així es volien revoltar. Bé, eren representants de la ciutadania i no eren tan poderosos com pogués semblar. Per exemple, els Puig de Perafita, que eren el pare i els 2 fills, passaven una mala època i tenien dificultats econòmiques. Hi havia en Bac de Roda, que era fill de traginers, per tant, burgesia comercial, petits propietaris, petita noblesa o noblida, que lligava molt amb el sentiment popular que hi havia antifrancès. I aquest sentiment antiborbònic era unànime, perquè sempre s'ha dit que Manlleu i Centelles eren felipistes o botiflers, com se'ls deia despectivament. Sí, home, la majoria de la gent eren partidàries de l'arxiduc. Per qüestions locals, sobretot per motius de tensions entre poders locals, per exemple, el Carles Regàs tenia el monopoli de 2 molins fariners que hi havia a la riba del Ter i l'Ajuntament de Manlleu va demanar trencar aquest monopoli i va aconseguir que els donessin autorització per construir 2 molins més, i l'any 5, just al maig, quan es va signar el Pacte dels Vigatans, per aquella època, Carles Regàs, que era el propietari, juntament amb en Cortada, en Bac de Roda i en Moragues, van anar a Manlleu i van destruir aquests molins, i això va fer que la població de Manlleu es posicionés clarament en contra de Carles Regàs i, per tant, de l'arxiduc Carles d'Àustria. Segons el Pacte de Gènova, a què es comprometien els uns i els altres?
Els catalans es comprometen a donar suport al desembarcament de les tropes de la Gran Aliança i els anglesos, a canvi, es comprometien a oferir 8.000 soldats, desembarcarien 8.000 soldats, més 2.000 genets, més 12.000 fusells i municions per donar cobertura en aquests miquelets de Catalunya que estarien armats per les tropes britàniques. O sigui que el pacte dels vigatans és decisiu, si més no és molt important, per arribar al pacte de Gènova i entrar així a la guerra, és així? Exactament, és el primer pas de compromís dels catalans, que després es va formalitzar en el Tractat de Gènova i que a partir d'aquí va començar la guerra. O sigui que no és cap mite que aquí, just on som ara, és on tot comença. El pacte dels vigatans és un document essencial per a una operació diplomàtica de primer ordre que acabarà portant el mateix arxiduc Carles a Catalunya. En els anys següents s'haurien pogut omplir molts informatius. A Osona, les batalles s'escamparan des del sud pels voltants del riu Congost fins al nord a Montesquiu, però de mica en mica els catalans aniran perdent terreny i els borbons cremaran viles senceres. Es comencen a represaliar els líders austriacistes. Un dels més destacats és el coronel Bac de Roda, que poc després de la seva detenció és penjat a Vic. El Janot ha anat al lloc dels fets i ha parlat amb l'historiador Jordi Vilamala per saber què va suposar l'execució de Bac de Roda. En el moment va ser una acció clara d'escarment, de dir, aquest senyor era un capitost dels vigatans, era un dels que va signar el pacte dels vigatans, i per tant hem de deixar clar què passa amb els que no es lliuren, amb els que no es rendeixen, amb els que no han fet costat dels borbons, no han fet el pas endarrere que no els hi hem ofert la solució, i el van penjar. I el van penjar aquí, que de fet penjar la gent era un càstig, una execució normal. No és que amb ell el pengessin, no, era un tipus de mort normal, diguem-ne. Però sí que tot l'entorn que va suposar, a més el fet que fos lliurat per un delator, diguem-ne, que havia lluitat al seu costat, que fos agafat, sembla, al Mas Torrent de les Masies de Roda, tot i que no està clar el lloc, i que el portessin cap aquí a Vic i el pengessin. Va fer testament amb un jesuïta, i el van agafar el 30 d'octubre i el 2 de novembre del 1713 el van penjar aquí al Pla de les Forques per escarment públic i escarni de què no s'havia de fer. I dels fets concrets de l'execució, què en sabem? Se sap el sou que es va pagar al botxí, però això no se sap per què fos Bac de Roda, sinó és una qüestió administrativa. El Consell s'havia d'administrar i havia de passar comptes de què havia costat la despesa ENA, i en aquest cas era la d'alçar el cadafal, que són aquelles cases que un document purament administratiu acaba tenint un gran valor històric, diguem-ne, no pel que va significar el moment, sinó pel que significa per ara, no? I l'altra cosa molt important és el sentiment popular, perquè ja surt els romans aquest de Bac de Roda, no en pengen per ser un traïdor, sinó que l'han anat cantant i que en moments políticament complicats s'ha anat recuperant, i això sí que neix ja des del mateix moment en què es penja. Per tant, era un personatge molt arrelat i que era molt conegut i que era segurament molt estimat perquè era el poble baix, que és el que havia recolzat l'acció dels vigatans. Bac de Roda va ser executat a Vic, just en un dels punts neuràlgics de l'austriacisme. De fet, pocs anys abans i només a uns metres d'on va ser penjat, s'havia hostatjat el mateix rei Carles III. En aquestes cases que es veu aquí al fons, que és la casa alta, que és la casa Costa, i la del costat blanca amb les finestres amb els timpans, que aquesta és d'època, que és la casa Tolosa. A la casa Costa, que és la gran, que era la casa del general, és on es va allotjar Carles III quan va venir a Vic del 22 al 29 de gener de l'any 1710. I per tant és important per una ciutat que un rei hagi fet estada una setmana aquí, diguem-ne. Sí. Jordi, què va suposar la visita de Carles III per a Vic? Era un fet realment molt important, perquè tots els membres de la societat van venir a retre-li homenatge, començant pel Consell Municipal, seguit pel capítol de canonges, seguit pels ciutadans honrats, per tots els gremis i estaments, pel rector de la universitat amb 54 doctors. Vic tenia universitat també, per tant van venir tots a fer-li pleitesia i van estar una setmana aquí. Això vol dir que es va haver de proveir de menjar. Per l'altra banda, es van fer tot un seguit de festes socials
lloant la figura del rei, es van engalanar els carrers, es van fer processons, es va fer un gran Te Deum a la catedral, que s'hi va anar amb professor amb el rei a cavall pel gener, el 22-29 de gener. Vic és una ciutat molt freda, per tant era igual, estaven per aquí. I al vespre es feien lluminàries, que era una mica un privilegi poder dominar la foscor, no hi havia energia elèctrica al segle XVIII, i per tant es feien teies, que eren brases amb foc, es feia com pólvores amb llums de colors. I una anècdota és que abans d'encendre les lluminàries cada vespre s'anava a la casa del general a demanar al monarca el permís per encendre les lluminàries, es treia una cadira al balcó, el monarca donava el permís, el monarca sortia al balcó a veure les lluminàries, hi havia com una mena de competència de veure qui les feia més boniques, diguem-ne. I aleshores el mercat era molt diferent a com és ara? Físicament no va canviar massa. Les parades es muntaven i es desmuntaven. Es venien productes de proveïments i de vestiments de la població, animals vius, verdures i també algun tipus de roba estamenya, potser no està massa clar a veure què es venia. Però la fesomia era similar a la que és ara. I en aquells temps hi havia escassedat? Durant la guerra no hi ha masses problemes de proveïment. Venen a partir de que cau la ciutat de Vic. Vic decideix el 30 d'agost de 1713, es rendeix, capitula. Vic no està, tot i que està emmurallada, les muralles no són per aguantar un setge ni per defensar-la, com podria ser Cardona, com podria ser Barcelona o altres ciutats. Vic no és així, i la ciutat, potser mirant només els seus interessos, capitula. I a partir d'aquí sí que a Vic hi ha escassedat, perquè ells es rendeixen per conservar la ciutat, que de fet, com veiem, la conserven i la mantenen, diguem-ne, però això té un preu. Pensem que Barcelona cau al setembre de 1714, però Vic es rendeix el 30 d'agost de 1713. L'hivern de 1713 i 1714 les tropes estan instal·lades a Vic i als voltants, i les tropes mengen, i els cavalls mengen, i mengen blat, i mengen gra, i han de proveir les tropes. I les quinzenades és un impost que ho va batejar, diguem-ne, a la població, que cada 15 dies passaven els soldats a recaptar l'impost per poder mantenir tot l'aparell militar borbònic. Això són les quinzenades. Per tant, les quinzenades impliquen fam, les quinzenades impliquen coacció sobre la població, les quinzenades impliquen que si un poble es revoltava o es volia treure de sobre la pressió fiscal que significaven, com Sant Hipòlit de Voltregà i els Fills de la Gleva, com Prats de Lluçanès, com Manresa, com tantes altres ciutats, l'exèrcit borbònic anava al poble, el saquejava i el cremava. Per la pagesia de la Catalunya interior, les quinzenades són la gota que fa vessar el vas. Després del desgast de la guerra i la derrota, ara han de pagar les tropes d'ocupació per mantenir el setge a Barcelona. La revolta comença amb els atacs als recaptadors i les represàlies no es fan esperar. L'exèrcit felipista crema Torelló, però els fets més tràgics són a les masies de Voltregà. 120 resistents queden encerclats al santuari de la Mare de Déu de la Gleva. Aquí, la tarda del 3 de febrer de 1714, es tanquen 120 homes perseguits per les tropes borbòniques. Es preparen per aguantar trinxerats, però l'endemà el seu capità és abatut d'un tret mentre observa les línies enemigues. Els revoltats es veuen així abandonats i veuen impossible aguantar més temps. La situació és límit. Les tropes han passat la nit al santuari, conscients que en qualsevol moment poden rebre l'atac definitiu. El rector de Sant Hipòlit i el capellà de la Gleva negocien la capitulació amb les tropes borbòniques i, finalment, arriben a un pacte. Els revoltats salvaran la vida i seran intercanviats per altres presoners de guerra, però un cop els tenen desarmats, els felipistes incompleixen el pacte i els degollen a tots. La notícia corre ràpidament entre els rebels que lluiten a la Catalunya interior i les conseqüències no es fan esperar. En conèixer aquests fets, a Santa Maria de Merlès, al Berguedà, un grup de miquelets es venja degollant uns presoners felipistes. De fet, tot plegat, són els últims episodis del conflicte a la comarca. La guerra continuarà, però no a Osona. Com diu el nostre corresponsal, ja no tenim més notícies d'Osona. A partir d'ara visitarem altres comarques, però això serà un altre dia.
Cada setmana, abans de marxar, us deixarem amb el testimoni d'un dels protagonistes del dia. Avui és el torn de Bac de Roda i el veurem poques hores abans de morir a la forca. Costa pensar res quan saps que fora ja s'ha construït la forca per tu. Però m'he de serenar abans de rebre el mossèn, que m'ha d'escoltar les darreres voluntats. Només li parlaré de coses materials, perquè el meu hereu ja té de mi tota una memòria que es va començar a omplir d'honor aquí, a Vic, on ara acabarà tot. Quina coincidència, oi? En una ermita propera vaig signar que Catalunya s'unís a les potències de l'Aliança que ens han ben traït. En una plaça més propera vaig veure proclamar-se rei l'arxiduc Carles per expulsar el Borbó tirà. Vaig vèncer l'enemic al riu Congost al costat d'en Moragues. M'ascendiren a coronel abans d'anar a lluitar a terres valencianes i quan els francesos es van plantar davant de Barcelona vaig córrer a alliberar-la. Fill meu, et podran prendre els béns, però no aquests records d'una vida tan dura i honesta. Més honesta, segur, que la d'aquí, vés a saber a canvi de quina recompensa, potser 30 monedes, ha fet que els castellans em tanquessin en aquesta presó per convertir la meva mort en un espectacle. Tacaran la meva reputació, em titllaran de bandit, mentiran. Tanmateix no moriré ni per ser un traïdor, ni tampoc per ser un lladre, sinó per haver volgut dir que visca sempre la pàtria. La pàtria que ells voldrien engarjolar, com m'han engarjolat a mi.